Amb els alumnes del màster hem volgut fer com una mena de presentació de 14 mirades del barri gòtic. I més que res, lo interessant d'aquest treball és que som gent de diferents parts del món i hem volgut com introduir diferents perspectives tant de l'arquitectura com de la gent del barri i com de l'espai en si que és el barri gòtic. I si veniu a l'exposició ja veureu que hem intentat com interpretar aquests tres grans temes de maneres totalment diferents i sobretot cal destacar doncs, que hi ha diversos alumnes que sí que és veritat que ha tractat gent més peculiar del gòtic i és molt interessant com han intentat entrar a les seves vides i han extret com petits detalls del barri però a través d'aquests personatges. I res, hi ha altres personatges, doncs, ai, fotògraf, perdó, que han fet més que res a l'espai en general del gòtic i han representat molt bé el tema de les llums, el tema dels espais sense persones, perquè ara mateix, com tots sabem, el gòtic és un barri molt transitat per turistes. Però tot i així, a l'exposició crec que l'hem intentat excloure d'alguna manera i hem volgut representar d'una manera més vella el barri en general.